Més de 110.000 morts, 2.200.000 refugiats, 1 milió són criatures i 4,5 milions de desplaçats interns. És el tràgic balanç de la Guerra Civil a Síria, que va començar a principis del 2011, ara fa gairebé 3 anys. Els experts consideren que és una de les pitjors guerres del segle XXI i reclamen l'atenció dels mitjans de comunicació i de la comunitat internacional per no oblidar el patiment de la població, que ha quedat atrapada en 3 fronts: les forces del president Bashar al-Assad, l'exèrcit d'alliberament i les milícies islàmiques. Qui pateix totes les conseqüències és el poble. Gairebé 8 milions de sirians han hagut de deixar casa seva fugint de les bales i les bombes. Pràcticament un terç ha traspassat les fronteres i s'ha refugiat en països veïns. A Jordània la població s'ha incrementat en un 20% per acollir aquestes persones. A Egipte, un altre 20%. Les polítiques de fronteres obertes es mantenen, és a dir, segueixen acceptant la presència de nous refugiats i de sortides, però cada cop amb més dificultats i amb més complicacions perquè la població local, la comunitat local que accepta aquestes persones, ho vegi tan bé com ho està veient fa un any, no? Perquè els seus serveis bàsics estan sent impactats. ACNUR acaba de publicar un informe sobre els nens sirians refugiats al Líban i Jordània. Moltes d'aquestes criatures estan creixent en llars desestructurades i massa sovint es converteixen en la principal font d'ingressos. Més de 70.000 famílies refugiades sirianes viuen sense la figura del pare i més de 3.700 nens i nenes estan separats dels seus dos progenitors. Els experts diuen que si no s'actua amb rapidesa, una generació d'innocents es convertirà en la víctima permanent d'aquesta guerra. Les ONGs que hi treballen intenten pal·liar el patiment de la gent. Nosaltres estem treballant en camps de refugiats a dins mateix de Damasc i d'Homs. Treballem en 5 camps de refugiats, que eren, en principi eren camps de refugiats per palestins, però degut al conflicte sirià s'ha omplert de gent que són sirians mateixos. Aleshores, l'única cosa que fem és el que la nostra contrapart, que és una contrapart palestina que treballava en aquests camps, ens ha demanat que enviéssim, que és alimentació infantil i mantes i matalassos. La Creu Roja es coordina amb la Mitja Lluna Siriana per intentar arribar al màxim nombre de persones. Gràcies a l'ajut d'ajuntaments com el de Terrassa, s'han enviat 1.000 kits de cuina, 2.000 d'higiene personal, 2.000 tendes de plàstic i 5.000 mantes, un material que ha vestit unes 10.000 persones. El que hem fet nosaltres, precisament gràcies a suport d'ajuntaments com el de Terrassa, és enviar material humanitari, que és material d'alberg i refugi. És a dir, enviem mantes, enviem kits ja estandarditzats de cuina o d'higiene per a les famílies. En resum, enviem material que permeti que les persones que estan fora de casa seva tinguin algo bàsic per poder subsistir. L'Agència de les Nacions Unides per als Refugiats, ACNUR, juntament amb altres actors, va calcular que es necessitarien 3 bilions de dòlars durant aquest 2013. A aquestes alçades només s'ha aconseguit el 64% del total. Si no aconseguim aquests diners, francament, la seva situació humanitària serà molt, molt, molt difícil. El conflicte s'emmarca en l'anomenada primavera àrab, on la ciutadania exigia més llibertat i democràcia. A Síria, però, la brutal repressió de les manifestacions va provocar que una part de la societat civil i sectors de l'exèrcit se sublevessin formant l'anomenat Exèrcit d'Alliberament, els rebels. L'interès geoestratègic de la zona ha implicat a molts actors internacionals en el conflicte. A l'agost d'aquest 2013 semblava imminent la intervenció dels Estats Units per acabar amb la violència i els atacs amb armes químiques sobre la població. A poc a poc aquesta pressió internacional s'ha anat diluint. La Conferència de Pau, que té com a principal objectiu aconseguir un alto el foc a Síria, ja s'ha posposat 2 vegades. Finalment, Ginebra 2 s'ha fixat pel 22 de gener de 2014.